Bon dia, honorables consellers d'Educació i d'Innovació, Universitats i Empresa, secretaris generals, senyores i senyors, els agraeixo sincerament la seva presència i participació en aquest acte que no pretén una altra cosa que donar una nova empenta a l'objectiu de vincular recerca i nous talents. L'impuls, la inversió i l'estímul de la recerca són prioritats que han d'anar més enllà de qualsevol context econòmic i polític, especialment en un país com Catalunya i especialment en un moment també com el present. El Pacte Nacional per la Recerca ens va permetre identificar, com vostès saben, un conjunt de necessitats i d'objectius, definir un full de ruta que col·lectivament van considerar que era l'idoni i, a més, el possible. Potser alguns consideren que no era l'òptim, però sí que era el que combinava de manera més equilibrada l'ambició de futur i la realitat present. El Pacte Nacional és la guia que hem de seguir els propers anys, la que ens permetrà anar assolint els objectius i segur que avançar també en la direcció adequada. Justament una de les actuacions contingudes en el Pacte Nacional contempla fomentar les vocacions científiques entre els joves. Així és, i això és el que ens ha convocat avui aquí, després de mesos també de treball i de preparació. Vostès saben millor que no pas jo que la recerca exigeix vocació i tenacitat. No n'hi ha prou amb una gran inversió o un gran esforç en un moment puntual. És un trajecte de llarguíssim recorregut que cal anar revisant i renovant, a més, també contínuament. I a nivell humà exigeix un conjunt d'actituds que són les que fan l'investigador o la investigadora capaços de dur a terme el seu treball amb possibilitats de progrés i també d'èxit. Actituds que combinin en proporcions diverses un coneixement profund sobre les matèries, una immensa curiositat i també una capacitat d'anàlisi. La recerca exigeix sobretot grans dosis de voluntat i perseverança per superar els obstacles i dificultats propis de qualsevol investigació. Així doncs, la qüestió que ens interpel·la una mica avui és com ho hem de fer perquè creixi el talent científic a Catalunya, com ho hem de fer perquè la ciència sigui més atractiva per als joves, més prestigiada socialment, com inseminem d'una mica la passió per la ciència i la recerca, la passió per l'excel·lència entre els nostres joves. Jo suposo que aquesta última no és una pregunta més, sinó podríem dir la pregunta, i a nosaltres ens correspon fer front al repte de trobar la resposta adequada. El repte i la necessitat alhora, perquè en bona mesura ens hi va el futur, ens hi va el futur des del punt de vista col·lectiu, com a país. Bé, aquest és l'objectiu que es fixa un projecte potent per fomentar la recerca entre els joves. Un projecte que parteix d'una visió coordinada i amb el suport dels diferents agents implicats, una visió que posi en valor la ciència i la investigació entre el jovent. Per una banda, hem demanat, com vostès saben, la col·laboració dels professors perquè és imprescindible treballar a partir de tots els cicles educatius en l'ensenyament obligatori, en la formació professional. La veritat és que la resposta ha estat molt positiva, com ens explicarà després el conseller Maragall. També, per una altra banda, fa uns mesos vaig tenir una trobada amb el C4, el grup de comunicadors científics de diferents àmbits que ens van mostrar la seva preocupació i van fer també una colla de suggeriments molt interessants, molt importants. Avui ens acompanyen alguns dels seus dirigents, com el seu president, el Tomàs Molina. També hem signat un conveni amb la Fundació IMC, que farà possible la necessària implicació de les empreses en aquest projecte del que els parlava. I bé, al llarg d'aquests anys
també he anat parlant sovint amb científics i investigadors sobre la necessitat de convertir la recerca en un objectiu nacional per a Catalunya. Crec que som en el bon camí, no ho dic cofoí ni plenament satisfet, ni molt menys, ho dic convençut i esperançat. El convenciment i l'esperança són els components necessaris per seguir buscant recursos, per seguir definint també estímuls que són necessaris i per seguir treballant també amb exigència. El doctor Massaguer, per exemple, va ser una de les primeres persones que em va parlar des del convenciment personal i des del compromís cívic, de la imperiosa necessitat d'incrementar les vocacions científiques. O també vaig parlar amb el Jorge Wagenberg, qui es va oferir des d'un principi a col·laborar també en aquest projecte. I molts altres científics del país m'han fet arribar les seves preocupacions i el seu interès també en aquest mateix sentit. Així doncs, com a primer resultat visible de molts esforços, de molt de treball i d'un veritable compromís, avui estem en condicions de presentar el programa que hem elaborat i de demanar de nou també la seva col·laboració, la col·laboració de tots vostès. El programa noustalents.cat té com a objectiu fonamental i bàsic fer que els propers anys cada cop més i més joves vulguin dedicar-se a la recerca. Ens proposem fer veure als nois i noies joves la necessitat i l'atractiu de la recerca científica, fer néixer el seu interès i facilitar-los el camí per dedicar-s'hi. Prestigiar socialment l'excel·lència, promoure el talent, saber-lo detectar i reconèixer i després, òbviament, ajudar a desenvolupar-lo en totes les seves potencialitats. És, com deia, un projecte a llarg termini, i plantejar-lo d'una altra manera no tindria, òbviament, cap sentit. Talència serà l'encarregada de coordinar el programa. El conseller Huguet ens explicarà a continuació també les principals actuacions previstes per als propers mesos. Després escoltarem, com deia, el conseller Maragall i el punt de vista també d'un dels nostres joves científics. Té, per tant, la paraula el conseller Huguet. Molt honorable